Des del Museu de les Mines de Bellmunt volem felicitar Carrutxa per aquests 40 anys i sobretot per la feina feta en la recerca de la memòria històrica, que és molta i que esperem pugueu continuar. Per la nostra part, agraïu-vos la col·laboració durant aquests 20 anys que fa que jo estic aquí al museu i que us conec, i a nivell particular l'haver pogut també participar en alguns dels projectes que hem fet a Bellmunt junts. No me'n voldria deixar cap, però potser sí destacar les moltes exposicions que hem muntat, també amb l'ajuda de la Carme Pallac, la Maria Teresa Torné i la Maria Secall, al poble de Bellmunt i al mateix museu, i també, sobretot, destacar el que és la recollida dels testimonis de Bellmunt, de persones que moltes ja no tenim entre nosaltres i que creiem molt important la tasca feta en aquest sentit durant els primers anys. És important haver recollit aquestes històries de vida, històries que són per Bellmunt part de la seva història, i res, desitjar-vos un molt bon aniversari, que potser no celebrareu de la manera que haguéssiu volgut i no celebrarem segurament junts, però que ja es farà més endavant. Un petó molt gran.